Bon dia a tots. Avui veníem a parlar d'un dels projectes que per EMAIA és molt important, que és tot el tema d'energia sostenible, que en el final tots pensam que acabarà sent una nova línia de treball a la qual EMAIA, una nova línia operativa d'EMAIA. En aquest moment m'acompanya en Juanjo Pieres, que és el director de projectes, que és el que ha estat treballant tota aquesta nova línia de feina, i en Carlos Martín, que és el tècnic responsable de tots els temes energètics dins de tota la casa. Avui estem dins la setmana, els 10 dies del COP25, en el qual l'emergència climàtica la tenim bastant clara i en qual s'ha declarat l'emergència climàtica a la qual estem vivint en aquest moment, i el nostre compromís o el nostre deure, jo diria que ja més que compromís és un deure i una necessitat, és comprometre'ns a arribar en un plaç el més curt possible a unes emissions zero d'emissions de CO2 totalment anul·lades. Tenim que anar, per tant, cap a les energies renovables i amb un plaç realment el més curt possible hem de fer aquest camí, hem de caminar cap a que el 100% d'energies que nosaltres estem utilitzant siguin renovables. Aquest és l'objectiu real que cercam darrere, l'operadora energètica municipal, que està treballant, que és una part més d'EMAIA, és l'objectiu que se marca. Principalment, totes les energies que nosaltres manejarem són energies de fonts renovables. El que volem és no restar ja emissions de CO2, sinó que anar a que les nostres emissions siguin neutres, és a dir, que no tinguem cap emissió de CO2 que abans no hagin tingut la captació d'aquesta emissió de CO2. Cercam, evidentment, una major eficiència energètica, hem d'aconseguir que tots els processos nostres siguin altament eficients des d'un punt de vista energètic. El principi de reducció de renovable i de reducció en energia se mos aplica igual. Hem d'aconseguir tenir els mateixos processos, les mateixes activitats, però cada vegada amb el consum energètic més baix. L'exemple més clar que tots ja tenim a dins el cap són les bombilles de tipus LED, vull dir que ens aconsegueixen tenir una eficiència molt, molt alta. Però aquest mateix principi l'hem d'aplicar a tots els processos que tenim. Cost energètic de gestió, evidentment, ha de ser viable financerament i representarà per a les arques municipals una reducció a nivell o un estalvi econòmic suficientment important. Antecedents en els que ens trobem, la llei de canvi climàtic i de transició energètica, que ja es va propugnar el febrer del 2019, el que ens dona és que hem d'impulsar les energies renovables i totes les administracions hauran de fer un seguiment del seu consum energètic. Ja ho estan fent. Una de les primeres tasques que hem fet a EMAIA ha estat, i a tots l'Ajuntament amb extensió, és fer un control cada vegada més exhaustiu de què és el que consumim, quan ho consumim i per què ho consumim. Per què? Per tenir d'una forma molt, molt, molt clara on tenim pèrdues i on podem guanyar en eficiència. Però això, com deia, és un antecedent, és el pas previ. L'Ajuntament de Palma és un dels grans consumidors d'energia i un potencial productor. I en aquest cas, EMAIA és el major consumidor dins de les dependències municipals. Per tant, necessitam, es justifica per aquest punt, que un instrument potent i que ens permeti avançar cap al model energètic descentralitzat, renovable, eficient, transparent, competitiu, democràtic i participatiu. La idea és que la producció d'energia
aquestes models en què nosaltres estàvem treballant, no és una producció d'energia centralitzada a un sol punt, que és el model que tenim avui en dia, que tenim una sèrie de centrals elèctriques que consumeixen combustibles fòssils, sinó que és una producció descentralitzada, en el qual tenim a diferents punts produccions d'energia solar, energia de biogàs, etc., que ens permeten subministrar l'energia que els nostres processos tenen. Això té un gran avantatge, el transport cau, és molt més estable perquè ja no depens d'un sol centre, és molt més fiable a nivell de qualsevol tipus d'avaria, tens múltiples productors, però a la vegada és molt més complexa la seva gestió. Però avui en dia tenim capacitat tecnològica per poder-ho afrontar. Pots passar a l'altre, si vols. Molt bé. El PAES i els PACES, què són? És el pla, el PAES és el pla d'acció el Pla d'Acció per les Energies Sostenibles. És un pla que es va assignar al Pacte de Baldes i Baldeses per al Clima i l'Energia Sostenible. Es va assignar aquest PAES que tenia la seva durada des de, es va firmar el 2010 i la seva validesa era fins al 2019, justament. En aquest primer pla, les propostes que hi havia i els objectius que es marcaven eren els que veus aquí, 20-20-20. 20% de reducció d'emissions dins aquests 10 anys, 20% d'eficiència energètica i un 20% d'energies renovables. L'Ajuntament i EMAIA també varen fer la nostra feina i a dins dins d'aquest mateix pla, hi va haver una reducció de 22.000 tones de CO2 pels canvis d'enllumenat públic, la substitució de, que encara està en marxa i que ja s'ha fet gran part d'ella, de substitució d'enllumenat, ho fa infraestructures, no ho ha fet mai, no és que digui, però estava englobat a dins d'aquest país. De sistema incandescent, de sistemes tradicionals per sistemes LED. En el cas de Maia vàrem optar per flota un 30%, renovació de la flota, en GNC i elèctrica. Camions grans avui en dia tècnicament no és viable encara, camions de recollida de grans, no, actualment no és viable encara utilitzar-los elèctricament. Els camions que hi ha elèctrics són camions encara diguem que estan en procés de prototip i d'un cost en aquest moment molt alt. Però l'objectiu nostre a llarg plaç és que tota la flota sigui elèctrica, quan tècnicament tot això sigui viable. Es van posar nous busos de l'EMT en GNC i millores d'eficiència energètica a totes les instal·lacions municipals. Sobretot es va fer una campanya molt forta a l'IMES i van fer bastant de projectes. Aquesta, el PAES va acabar, aquest Pla d'Acció per Energia Sostenible, el 2019 i ara han signat el nou pla. El nou pla comença el 2019 i té una durada fins al 2030. Són els propers 10 anys. I el que hem vist és que el canvi climàtic ha anat a més, per tant, hi ha que ser molt més exigents. Si en el seu moment el PAES parlava d'una reducció d'un 20% d'emissions, en aquest moment estan parlant d'un 40%. I en el COP25 ja ens estan parlant de que això s'elevarà. Per tant, es va assignar un 40% de reducció d'emissions, un 32,5% de millora en l'eficiència energètica i un 32,5% d'energia renovable de cara al 2030. Però ja dic que tots aquests objectius, a dia d'avui ja començam a veure que se mos han quedat curts, que hem d'anar molt més enllà. Per tant, això és senzillament un mínim i és el que en aquell moment han signat. I aquí dintre és on la comercialitzadora té el seu objectiu, la comercialitzadora d'energia de Maia té el seu sentit. Què és el que hem fet i quina és aquesta experiència prèvia que tenia Maia? Tenia bastanta ja, i ja s'havia fet bastanta feina. Aquí tenim des del 2009 fins al 2018, pues des de l'estació de cogeneració de la planta depuradora de Sant Jordi, la que nosaltres demanem la EDAR-1, aquesta planta ja és energèticament sostenible i el que fem és consumir a partir del biogàs que genera allà mateix. Tenim una planta de cogeneració i aquesta planta elèctrica de cogeneració és la que genera l'electricitat que la pròpia depuradora necessita. És a dir, la depuradora ja és eficientment sostenible, és una feina que ja teníem feta. Es va fer un estalvi, en aquest cas econòmic, del 20%,
d'una millora a nivell de contractació elèctrica i que això ens permetia tenir uns estalvis a nivell econòmics ja bastant importants. Plantes de producció solar, de 100 watts, de 100 kW, electrolinera de 100 watts, estació de subministrament de gas natural a 100 watts, ampliació de la instal·lació fotovoltaica de 100 watts en 116 kW addicionals i planta fotovoltaica de 70 kW a les instal·lacions que tenim en el polígono de Can Valero, que és a Boneàs, el depòsit d'aigües regenerades. Tot això ja ho teníem. Aquí teniu unes petites fotografies. Aquesta és la planta de cogeneració de Cedaru. No sé si coneixeu el concepte de cogeneració. Bàsicament és que aquesta planta ens permeten dues coses. Primer, s'alimenta del metano que produeix la pròpia depuradora. Tenim uns motors, en aquest cas, motors d'explosió convencionals, que consumeixen aquest metano i, a la vegada, a més de produir l'electricitat que necessiten, també produeixen aigua calenta, que també es necessita dins els processos de depuració. Per tant, diguem, tota l'energia que la nostra pròpia depuradora requereix és produïda per els propis desfetes de la depuració, que és d'un megawatt, no? És una central d'un megawatt. Aquí tenim l'electrolinera, que tenim a Sant Pax, que és de bon es carreguen els vehicles pesats nostres, que van en gas natural, i aquí tenim una electrolinera... No, aquesta era, perdó, passa'm una tota més. És una imatge de gas, també, de la producció de gas. El gas el considerem nosaltres, diguem, un combustible de transició. Varen començar, antigament treballàvem amb camions dièsels, els camions dièsels els han anat suprimint, encara en tenim alguns, però tots aquests els aniran suprimint. Actualment anem cap a camions de gas, per què? Perquè la tecnologia és madura, comprar un camió de gas és competitiu respecte a un camió dièsel, i el que volem és d'aquí un futur, quan realment els camions siguin viables elèctrics, pues anar a camions elèctrics. Ja en comença a haver, però tenen un preu molt, molt alt que no justificaria de forma massiva. Això és una electrolinera, ja molts dels nostres vehicles són elèctrics, aquí tenim els Twizys, uns dels primers que varen començar a incorporar, i d'aquí a poc ja incorporarem 46 vehicles elèctrics més per renovar part de la planta que tenim nostra de vehicles de turismes i vehicles que utilitzem per al desplaçament del nostre personal. Les centrals, les plaques fotovoltaiques, aquestes són les de Santugores, però tenim un pla d'instal·lacions noves molt, no molt ambiciós. Hi ha que deixar clar que el que teníem abans era el que s'havia fet fins a aquest moment. En tot això, què hem aconseguit? Guanyar experiència, conèixer realment com funciona aquest tipus d'instal·lacions i a partir d'ara ve quan començam a treballar en sèrio. Les passes prèvies també que s'havien fet, això sí que és de cara a la comercialitzadora, doncs es va crear una comissió municipal el novembre de 2018, es va elaborar la memòria social, financera, tècnica i jurídica de l'activitat, informes favorables del servei jurídic d'intervenció i oficina del control de despesa. Tot això són tràmits burocràtics, però necessaris i obligatoris per poder actuar com a comercialitzadora. Actuacions també que ja han fet, proposta d'acord al plenari, exposició pública, aprovació definitiva i en el darrer ple vàrem ja aprovar la modificació de l'objecte social de Maia. I mai en aquest moment, dins el seu objecte social, ja es contempla que pugui comercialitzar energia. Aclarem sempre que quan parlem de comercialitzadora d'energia és per comercialitzar energia per les nostres pròpies instal·lacions i per instal·lacions municipals. I un petit 20% que ens permetria poder vendre a tercers, però que s'estudiaria. En cap moment ens plantejam fer competència a un operador elèctric. Si passes l'altre, si vols. A partir d'aquí, què feim? Pues tres fases. La comercialitzadora, la nostra planificació, va en tres fases diferents. En una primera fase, que podeu veure aquí, que és aquesta mare, el que feim és actuar com a consumidor directe en els mercats de gas i electricitat. Dit d'altra manera, nosaltres compram com a majorista a dins el mercat, a dins el pool elèctric i de gas, i el consum nostre. Nosaltres som el nostre propi client. Emaia amb això aconsegueix unes millores econòmiques de comercialització. Sobretot són un tema financer.
i començar amb la nostra producció de renovables dins les nostres pròpies instal·lacions, les començam a posar en marxa. La fase 2 seria a l'any 3, estan parlant, és a dir, la primera fase seria en 2 anys, a l'any 3 començaríem la fase 2, actuaríem, seguiríem evidentment actuant com a consumidor directe en els mercats i la comercialització d'energia com a medi propi de l'Ajuntament. Ja, a més de Maia, ja començam a vendre energia i a produir energia per instal·lacions municipals. Pensàvem en IME, pensàvem en escoletes de primària, pensàvem en totes aquelles instal·lacions municipals que són consumidors d'energia. A la fase 3, que és la darrera fase, la qual ja seria totalment madura la comercialitzadora, seguim actuant com a consumidor directe en els mercats, comercialitzam ja energia com a medi propi de l'Ajuntament i, evidentment, ja en aquesta tercera fase ja podríem vendre fins un 20% a tercers. Sempre entenguent que ha de tenir un objectiu social, ha de tenir algun objectiu social o polític que justifiqui aquest fet de vendre a tercers. Segueix insistint que en cap moment se planteja el poder competir amb un operador energètic convencional, no és l'objectiu. Si mirem com a grans números, els consums d'energia de Maia a nivell d'electricitat, el pas diguem, inicial, era a nivell d'electricitat 54,45 gigawatts hora any i a nivell de gas eren de GNC, dièsel i benzina, fixeu-vos que aquí estan parlant dels tres tipus de combustible, 26,23 gigawatts hora any. L'electricitat en el seu 80% ve d'una compra en el pool elèctric, és a dir, comprant l'electricitat, i en el cas dels combustibles el 100% ve de l'exterior. Fixeu-vos que nosaltres representem el 55% del consum total de les instal·lacions municipals. És a dir, el principal consumidor d'energia de l'Ajuntament d'això és Maia, són les instal·lacions de Maia, tant a nivell d'extracció d'aigua, depuradora, com els nostres propis camions. Doncs aquí tenim unes quantes xifres més. Primer objectiu que hem de complir. El primer objectiu que cercam és les fotovoltaiques. Tenim una producció, com podeu veure, en principi relativament moderada. La situació actual, produïm 37 gigawatts hora any i la producció elèctrica de biogàs, que és la que us parlava de CEDAR-1, que tenim la depuradora de Sant Jordi, és de 10,64 gigawatts hora any. En total, nosaltres, la nostra producció pròpia és d'11,01 gigawatts hora any. O sigui, i d'aquesta producció, podeu veure que la major part és autoconsum i tenim un 1,37% que venem en el pool elèctric. L'injectam a dins la xarxa elèctrica. Quin és el nostre objectiu per al 2023? El 2023 el nostre objectiu és que la producció fotovoltaica en els projectes que ja tenim en marxa, que ja estan iniciats, han d'arribar en els 4,83 gigawatts hora any. Com podeu veure, pràcticament multiplicant per 10 la producció, no per 10, per més de 10, la producció fotovoltaica. Això ja per al 2023. I l'elèctrica es mantindrà elèctrica a partir de biogàs, mantindrem la situació prèvia, també, 10,64 gigawatts. Aquí afegim ja que començam amb biogàs per automoció. Volem que, a part de la nostra producció de metano, utilitzar-la per als nostres propis camions, de tal manera que nosaltres produïm el nostre propi gas i els camions nostres utilitzen gas que generam a partir dels processos que es donen a les dues depuradores. En aquest cas, el biogàs per automoció serien 6,20 gigawatts, el qual vol dir que per el 2023 ja tindríem que duplicar l'objectiu, és duplicar la producció, no arriba bé al doble, que gairebé, la producció energètica. Si fixeu, veureu aquí els percentatges. Passarem d'un 20% d'autoconsum elèctric de Maia a un 28%. Del 0% de combustible al 26%, una quarta part del combustible que consumim ja serà produït per nosaltres mateixos i un estalvi econòmic relativament moderat encara, si ja actualment estem estalviant uns 3 milions
si tinguessin que comprar tota l'energia, tindrien que afegir aquests 3 milions, passarem el 2023 a un estalvi de 3,8 milions. És un estalvi no molt gran, no és el més important, però ja començam a tenir un estalvi econòmic que ja es comença a apreciar. Probablement el més interessant és la darrera part. El medi ambient sí que ens ho agrairà. De les 8.000, de la reducció de 8.000 tones de CO2 any, passarem a una reducció de 13.600 tones. Començam a tenir una reducció important en tones de CO2, en emissions de CO2. Però sobretot, a la darrera part, que probablement és la més important de totes. Passarem d'una reducció només de 0,4 tones de partícules any, les partícules és un contaminant que generen els camions dièsel. I això, pues clar, és algo que és una emissió que es produeix actualment. A una reducció de més de 30 tones de partícules any. Com podeu veure, la reducció es multiplica, pues, bueno, no sé si per, no, per 10 o no, per 100, pràcticament. Multiplicant per 100 aquesta reducció a nivell de tones de partícules any. Però això és el nostre objectiu a mig plaç, 2023. Què és el que volem a llarg plaç? Posant 2029 per dir d'aquí 10 anys. El nostre objectiu és complir els passes àmpliament. I, per tant, a on anem, a on hem d'arribar, és ho teniu aquí de vora. Aquesta és la situació actual i aquesta és a on volem arribar. I on volem arribar? Doncs la nostra producció fotovoltaica passarien de 0,37 a 84,3 gigawatts hora any. Ja vos deixo els percentatges perquè sí que aquí ja se m'aperdo. La producció elèctrica de biogàs, en principi, no tenim previst un increment, seguirem mantenint la que teníem a CEDARU, i de biogàs per automoció passaríem a 26 gigawatts hora any. En total seria 121,2 gigawatts hora any. Això vol dir, a la pràctica, que aquest 100% del consum elèctric de Maya i de l'Ajuntament provendria d'autoproducció. La producció seria nostra i seríem el 100% el tindríem d'energies renovables. El 100% d'autoconsum de biogàs també vendria de la nostra producció pròpia i el 25% de biogàs per CMT, a la qual encara quedaria un percentatge que tindríem que cobrar fora, però tot el biogàs que nosaltres podem produir el generaríem i justament per automoció. Tot això ens representaria pues, un estalvi econòmic important, 11 milions d'estalvi cada any, que no està gens malament. I a més, aquí ja les xifres comencen a ser molt ambicioses. Ens reduiríem 96.000 tones de CO2 any i tindríem una reducció de 130 tones de partícules any. Això vol dir que el nostre objectiu real cap a on anem, a on és el nostre horitzó, és a produir el 100% de la nostra energia. No és inviable, és algo totalment viable, però jo diria més, és que ho hem de fer. No tenim altra alternativa. Vull dir, no és un tema que puguem jugar i no podem esperar més. Hi ha que fer-ho i hi ha que posar en marxa. El canvi climàtic que tenim a damunt, així ens exigeix. I remarcaria més, vull dir, ja no és un tema d'intencionalitat política, tal, és un tema de supervivència com a espècie damunt d'aquest planeta. O ho feim, o els que se'n van a orrit són nosaltres, no és el planeta, són nosaltres mateixos. Projectes que tenim per posar endavant, no vos els llegiré tots, però aquí teniu una mica els principals. El 2020, evidentment, s'ha posat en marxa ja de la comercialitzadora, en principi seria de cara a l'estiu, ja tindríem la comercialitzadora totalment operativa, licitació i execució d'una planta solar ja d'un megawatt, compareu les xifres, veureu que ja començam a parlar de xifres importants, l'electrolinera solar, també la posam en marxa, hidròlisi tèrmica, això justament per els fangs que es produeixen a CEDARS 1 i 2 per los aprofitar millor i que produeixin molt més, aprofitar molt més el metano que d'allà se produeixen, producció de bioambiental per la flota el 2022 i el 2023 millora de rendiment de captacions d'aigua potable. Tots aquests projectes ja estan en marxa, vull dir, estan en finançament ja aprovat i tot això és algo que s'anirà executant amb els plaços que veis aquí.
Quins avantatges ens dona aquí? Pues, el que hem dit ja en el començament. Primer, ja no parlant de reducció de CO2, el nostre objectiu és no emetre CO2, hem de ser neutres i hem d'arribar a zero, no tenim alternativa, i aquest és el nostre objectiu. Producció d'energia municipal d'origen renovable i, a més, el més local possible, el més a prop, i, a més, totalment distribuïda, perquè tinguem diferents generadors a diferents punts. Tot això és molt més eficient que el sistema que tenim ara. Què volem? Pues que la nostra petjada de carboni a llarg plat sigui zero, anar-la reduint durant aquests anys fins a aconseguir una petjada de carboni zero. Ajuda a posar en pràctica polítiques d'estalvi, hem d'estalviar a nivell energètic, hem de reduir a nivell de residus, hem de fer tota una sèrie de polítiques de reducció. Pues aquí hem d'anar treballant. Permet actuar en defensa dels consumidors vulnerables i interès públic amb altres administracions. Deia abans que nosaltres tindrem a la fase 3 la capacitat de vendre un 20% a tercers. Quins són aquests tercers? I sempre he remarcat que no tenim cap intenció de competir en cap operador energètic, no. Però sí que ens pot permetre actuar en defensa de consumidors vulnerables, vendre-los energia subvencionada a aquells que nosaltres creguem que realment tenen aquesta necessitat i així ho han de fer. Tot això ho podrem fer a partir de la comercialitzadora o bé a altres administracions que ens en requeresquin però els donar servei si així ens ho demanen. L'activitat de comercialitzadora, com podeu veure, en el final genera estalvis econòmics. De fet, tota la inversió que requereix, que és molta i important, de bon vendrà pues justament dels estalvis paulatins que les instal·lacions que tenim ens vagin donant. Tot el que estalviem, a on anirà? A invertir en noves instal·lacions perquè cada vegada sigui més rentable i puguem tenir totes les instal·lacions que realment requerim. Permet promoure projectes participatius d'energies renovables, per suposat que sí. És un sistema molt més democràtic, si m'ho permeteu la paraula, de generar energia. És una cosa distribuïda, tots poden participar-hi. I crec que amb això, més o manco, era el missatge que us volíem enviar.